Mendeley és un gestor de referències bibliogràfiques. És una eina que ens pot ser molt útil per als nostres treballs a la universitat, on sovint haurem de recórrer a diferents fonts i on se'ns exigeix que citem correctament totes les obres que consultem. La Universitat de Barcelona ofereix als seus membres l'opció de crear un compte institucional a Mendeley. Aquesta és l'opció més aconsellable, ja que té més avantatges que la versió estàndard, com, per exemple, gaudir de molt més espai d'emmagatzematge o poder formar part del grup institucional de la Universitat de Barcelona a Mendeley. Per a crear el vostre compte institucional a Mendeley, primer cal que aneu a la seva pàgina web, fent clic a l'enllaç que trobareu al web del CRAI. També hi podeu arribar escrivint www.mendeley.com a la barra d'adreces del vostre navegador. Un cop dins de la pàgina inicial de Mendeley, podem clicar o bé a Create Account al marge dret de la part superior de la pantalla o bé a l'opció Create a Free Account destacada al mig de la pantalla. A la nova finestra que ens apareixerà, se'ns demanarà que escrivim un correu electrònic, però si volem gaudir de tots els avantatges del compte institucional, clicarem a l'opció que apareix a sota, assenyalada en blau, Sign In. Tot seguit, escriurem el nostre correu electrònic de la Universitat de Barcelona i clicarem a Continuar. Un cop introduït el nostre correu electrònic, ens apareixerà una nova finestra, on haurem d'escriure el nostre nom i cognom o cognoms i també la nostra clau o password, que intentarem que sigui el més robusta possible. L'últim pas serà clicar a Register. Mendeley ens informarà que ens ha enviat un correu electrònic a l'adreça amb què ens hem registrat. Haurem d'accedir al nostre correu electrònic, cercar el correu automàtic que ens haurà enviat Mendeley i seleccionar a Confirm Email. Arribats a aquest punt, clicarem a Continue to Mendeley. I Mendeley ens preguntarà, a efectes estadístics, un seguit de dades que podem omplir i confirmar tot clicant a Continue to Mendeley, o bé podem saltar-nos aquesta passa tot clicant a Skip this step. No és obligatori complir amb aquestes dades. Amb això haurem completat el nostre registre i accedirem directament a la nostra pàgina personal a Mendeley. Per aquests vídeos ens centrarem en la versió d'escriptori de Mendeley. Aquesta versió la podem descarregar des de la pàgina del CRAI de suport a Mendeley. Fixem-nos que Mendeley és compatible amb diversos sistemes operatius com Windows, Mac OS i Linux. Nosaltres farem servir la versió d'escriptori per a Windows i, per tant, clicarem a aquesta opció. Se'ns descarregarà un fitxer executable que servirà per a instal·lar la versió d'escriptori al nostre ordinador. I clicarem i seguirem totes les passes per a completar la instal·lació. Per entrar a la versió d'escriptori de Mendeley que tot just ens acabem d'instal·lar, caldrà que introduïm les credencials amb les que ens hem registrat a Mendeley. Mendeley ens mostrarà dues finestres de suport. En aquest cas, nosaltres les tanquem. Finalment ens trobarem en l'entorn de la versió d'escriptori de Mendeley. Una altra manera de descarregar-se la versió d'escriptori de Mendeley és directament des del nostre espai personal a Mendeley. Aquí tenim dues opcions. Podem clicar a la part superior de la pantalla on apareix el nostre nom i seleccionar Download Mendeley o bé anar a l'opció Download Mendeley Reference Manager que apareix al bell mig de la pantalla.
En qualsevol dels dos casos, arribarem a la mateixa pantalla que hem vist anteriorment i que ens permet descarregar la versió d'escriptori de Mendeley.